La alcaldesa de Benicarló, Charo Miralles, y el regidor de Agricultura, Domingo Roca, han anunciado avui el nombre de la persona guardonada amb la Carxofa d'Or 2017, Ricard Camarena, afamat cuiner valencià amb una reconeguda trajectòria i creador d'un estil propi basat en els productes del territori. Una persona del món de la cuina, una persona nostra, una persona de la comunitat valenciana i que necessitàvem canviar una miqueta de perfil. Bé, vaig presentar este senyor, o el nom d'este senyor, al Consell Agrari. El Consell Agrari va estar d'acord. Entonces vaig parlar amb la senyora alcaldessa perquè faiguera les gestions necessàries per intentar portar a una primera divisió del món de la cuina a Benicarló, i degut a la bona gestió pues, és possible ja que este senyor estigui a Benicarló. Per tant, serà la senyora alcaldessa la que farà la presentació del Carxofa d'Or 2017. Segons Charo Miralles, un cuiner que parla en valencià, cuina en valencià i treballa amb productes valencians. La seva cuina ve marcada pels productes de proximitat que ofereixen el seu rebost, el mar i l'horta. És un cuiner que té una relació molt especial amb llauradors de València que cultiven per a ell tota una sèrie de verdures i productes que ell utilitza després, posteriorment, en la cuina dels seus restaurants. La seva proposta gastronòmica es caracteritza pel sabor i per la temporalitat del producte. Ricard Camarena ha revolucionat la forma d'elaborar los caldos, els sucs i els fons, sense utilitzar aigua i només aprofitant la humitat dels propis productes que cuina. Aquestes novedoses tècniques s'han vist plasmades en un llibre que es diu Caldos, el código del sabor, que es va publicar al novembre del 2015. El cuiner valencià Ricard Camarena compta en una estrella Michelin i tres sols Repsols per el restaurant Ricard Camarena Restaurant. A més, el seu local més eclèctic, Canalla Bistro, que té un sol Repsol, està al barri de Russafa i té altres establiments com Central Bar, el bar del Mercat Central de València i habitual en una visió gastronòmica del mar Mediterrani occidental en el Mercat de Colón. Al mes de juliol del 2016 va inaugurar també Canalla Bistro Mèxic a la Ciutat de Mèxic. Ricard Camarena té també al Mercat de Colón dos espais, Ricard Camarena Colón, dedicat exclusivament a esdeveniments i celebracions privades, i Ricard Camarena Lab, que és on té l'aula I+D, on també realitza cursos de cuina. La proposta gastronòmica de Ricard Camarena es caracteritza pel sabor i la temporalitat del producte. La seva cuina està repleta de matisos, àcid, picant, cítric i amarg, que es barregen en una proposta personal i innovadora que s'ha anat forjant des de l'any 2001. Els reconeixements que ha tingut este cuiner és una estrella Michelin, que la va revalidant any a any des de l'any 2007, quatre sols Repsol, va ser nombrat cuiner de l'any per l'Acadèmia de Gastronomia de la Comunitat Valenciana l'any 2007, el millor restaurant obert en l'any 2009, Esquire, el restaurant més bello de l'any, us ho dic en castellà perquè ho tinc així, lo mejor de la gastronomia, l'any 2009, va ser nominat Premi Nacional de Gastronomia en diverses ocasions durant els últims anys, el Central Bar és el millor restaurant de l'almanac gastronòmic l'any 2014, és premi al xef millesime by Cruzcampo, Gran Reserva de l'any 2014, el valencià de l'any de les províncies, i ha sigut conferenciant freqüent en congressos tant nacionals com internacionals de gastronomia, com la Madrid Fusion, Identitat Golos Fòrum Gastronòmic, Sant Sebastià Gastronòmica, Madrid Fusion Manila, Congrés Gastronòmic de Colòmbia, etc. De manera que pensem que Ricard Camarena pot fer una publicitat molt gran del nostre producte estrella, com és la carxofa de Benicarló, en denominació d'origen. Pensem que és un cuiner valencià, que parla valencià, que utilitza els productes valencians de proximitat i que enguany, com ha dit Domingo, després de 3 anys on el reconeixement se li ha donat a persones de Benicarló, doncs enguany volíem apostar també per un nom dins de la gastronomia a nivell estatal i sobretot dins de la comunitat valenciana, com és Ricard Camarena. En los pueblos la gastronomía se vive de una manera más intensa, ¿no? Casi todas las festividades están muy relacionadas con,
con una comida en concreto, y eso lo he vivido desde pequeñito. Lo que es cierto que no vengo de una familia de hostelería, y profesionalmente a ella empecé a dedicarme casi a los 26 años, entonces bastante, una vocación bastante tardía, sí. Tengo 15 años más y poca cosa, la verdad, tengo la misma hambre de aprender, las mismas ganas, la misma ilusión que cuando empecé, creo que más, porque esto se va retroalimentando de alguna manera, y esto es una vocación exponencial, ¿no? Cuando más sabes, más te das cuenta que te quedan muchas cosas por aprender, por lo tanto más ganas tienes de continuar. Yo, por lo menos en mi caso, así ha sido. Ricard Camarena estarà aquí per a recollir la carxofa d'or, perquè sabeu que és imprescindible que sigui així, i a més aprofitarem el que enguany sigui carxofa d'or per a que faci algunes conferències o que xerrades en el tema gastronòmic, que pensem que és una persona molt... molt important de cara a aquest ambient que al voltant de la carxofa volem crear en quant a esdeveniments que tinguin que veure tant en la cuina com en el tema d'agricultura i en el tema que se relaciona amb la carxofa, en el tema del camp.